m'escolto la veu, com ressona en l'habitacle buit. El tic-tac de rellotge o de paret que jeu per terra és una esfera i cap hora s'hi aguanta. Sempre giren en sentit oposat les busques, com nosaltres. Si no fos que els ulls ja no em són porten fora, juraria que has tornat del teu viatge als inferns per presentar-te'm en aquesta mampara de banyera, d'hotel desgastat i uniforme, de ciutat estrangera, la imatge dels teus ulls verds, d'home trist, rabejats en l'aigua, amb la que prova un va d'eliminar la calç incrustada, que te m'has tornat tot de calç. I m'hi agrades, dins l'aigua, altre cop ben molls, si no fos que no em paguen per estimar, si no fos que no em paguen, creu-me que t'estimaria. Aquí, en aquest hotel desgastat, dins l'aigua que és tan teva, dins l'aigua en què ressom, mal sigui un miratge, som.